aquí i no ens deixen ni descansar, per favor, els grills. Jo vaig venir aquí a Sant Cugat per poder descansar i resulta que els grills no em deixen dormir, per favor. Col·loquen les cinturons de seguretat i permanezcan sentados. El grillo lleva la de ser en su sitio vertical. Gracias por conectarnos. Calor en los riñones, mil y una posiciones y nada de manchar. No veus que a Serola tot això hem de construir? Pis, parking, pis, pis, parking. Però primer haurem de treure el pi del mig. Pi fora, pi, pi fora. No va venir la passada, no, no. No va venir la passada, no, no. No va venir la passada, no, no. Que venim per quedar-nos. Save me. Aprengui a vestir-se sola, sisplau. A mi no m'agrada el Doraemon. Vinga, com era jo? Això. Primer premi és per a Tea Time! Vinga, confien, bravo! La guàrdia, la guàrdia.